Aquí a Osona tenim una problemàtica molt greu de contaminació per purins. Els purins procedeixen de la neteja de les corts dels porcs. Cada porc gasta uns 60 litres al dia, entre el que consumeix i el que s'utilitza per la neteja. I estem parlant de que aquí a la comarca tenim un milió de porcs. Per tant, es genera cada dia molts litres de purins. Els purins en si no són perjudicials pel medi ambient, ja que és un bon adob. El problema és quan s'utilitzen en excés, que és el que ens està passant en aquesta comarca, que no tenim prou territori agrícola com per utilitzar aquests purins com a adob. I per tant, s'està fertilitzant en excés. Llavors, aquests purins contenen amoníac, i aquest amoníac en contacte amb els microorganismes del sol passa a nitrat, i aquest nitrat es va acumulant a les masses d'aigua subterrànies. Llavors, aquí a la comarca tenim un 80% de l'aigua subterrània contaminada ja en aquest moment. I bàsicament tot això ve de la... tota la problemàtica ve de la ramaderia industrial, del gran nombre de porcs que hi ha concentrats al territori. No som l'única comarca que ens passa això, també està passant a la Segarra i altres comarques pròximes a l'eix transversal, ja que l'eix transversal és l'eix dels porcs, on van cap al matadero i això. Aquí a la comarca també s'està matant cada dia 25.000 porcs, és a dir, venen porcs de fora la comarca i fins i tot de fora Catalunya. També comentar que els porcs que es crien aquí a la comarca no només són per Catalunya, que també s'exporta moltíssima carn, i que aquesta no és una problemàtica nova, sinó que ja fa més de 10 anys que hi ha aquesta contaminació dels aqüífers, i això ens ha obligat a utilitzar l'aigua del riu, ja que l'aigua dels aqüífers no és apta pel consum. I per tant, la Generalitat, bueno, tots ens hem hagut de gastar molts diners per aconseguir aigua potable en un territori on hi ha moltíssima aigua. Es calcula que els aqüífers d'aquí tenim 32 hectòmetres cúbics d'aigua, que seria un terç de l'aigua que hi ha als pantans de Sau i Susqueda. I tota aquesta aigua no la podem utilitzar, perquè la tenim contaminada. Segons la Unió Europea, s'estableix un límit de 50 mil·ligrams litre de nitrats. Per sobre d'aquesta concentració, hi ha estudis que diuen que els nitrats poden provocar càncer estomacal. I això, com tot el tipus d'estudis que parlen de substàncies cancerígenes, no està del tot comprovat. Però aquesta aigua no es pot consumir. Per les persones adultes no és tant problema, però sí pels nens petits, ja que hi ha un problema amb el nitrat, que quan entra a l'organisme fa que es dificulti molt el transport d'oxigen, ja que la sang té més afinitat pel nitrat que per l'oxigen. Per tant, sobretot en nadons, els dona problemes d'asfíxia química, que se'n diu. És una malaltia que es diu metaglobina, no sé segur, que és la malaltia del nen blau. Però, vaja, aquí a la comarca no hi ha ningú que sigui consumint l'aigua contaminada. Bàsicament la problemàtica és aquesta, que ens hem hagut d'utilitzar aigua del riu Ter, que ja està molt sobreexplotat, tenint aigua aquí al territori, de la qual ens podríem abastir. Els purins porten, a part de l'amoníac, porten zinc i coure. La primera problemàtica que hi ha quan es tira massa purins a un camp, tu li estàs donant massa adob, i per tant al primer moment veus que els primers anys que les plantes creixen molt frondoses i creixen molt bé, però hi ha un moment donat que aquella terra es torna erma, perquè ja ha superat la concentració de nitrats que necessitaven, i a més canvies la predominància d'unes plantes o altres, s'acidifica el terreny, tot i que aquí això no és gaire problema perquè estava en terreny bàsic, però segons quin tòxic sí que podria ser un problema. I el coure i el zinc poden donar moltes problemàtiques amb els cultius, ja que són fitotòxics. Això s'han d'acumular. Hi ha gent que diuen que aquí a la comarca
està tan abonat que no hem de fer en 30 anys. Vull dir que això no sé d'on ha sortit, però realment sí que clar, hi ha camps que han tirat i tiren fems un dia sí i l'altre també. I el problema greu és que no hi ha cap tipus de control d'això. O sigui, hi ha un pla d'ejecció de purins, que és molt bonic sobre el paper i que tot quadra, i sí, jo envio els meus purins en aquest camp, els envio a la comarca del costat, però realment, com que no hi ha cap control, es fa... Bueno, la gent fan el que poden. Llavors nosaltres el que volem demanar és que es controli aquest pla d'ejeccions. No està com fins ara, que han anat sortint nou bateig, s'han declarat diverses comarques zones vulnerables, però no s'ha fet res real. El tema amb la concentració de nitrats a l'aigua està molt relacionat amb la pluja. O sigui, a vegades, alguns anys, veus que la concentració ha baixat i simplement és perquè ha estat un any més sec. Però hi ha tendència una mica a l'alça. Sobretot hi ha algunes fonts que ja hem superat els 450 mil·ligrams de litre, això és 9 cops a la concentració que recomanen. Bàsicament els màxims van pujant. Llavors hi ha zones més altes, les zones més altes de la comarca estan lliures de contaminació, bàsicament perquè els purins van baixant cap a la cassola, que és la comarca d'Osona. I a nivell de Catalunya, ara mateix hi ha un 36% de masses d'aigua contaminades i un 70% d'aquestes és per nitrats. Que realment és això, no és només una problemàtica d'aquí o només de Catalunya, això també està passant a Dinamarca, a molts altres llocs. Això depèn de cada aqüífer. O sigui, el problema amb els aqüífers és que es va acumulant. En un riu fan un abocament i es netejarà simplement pel pas de l'aigua, però segons quin aqüífer, si és molt tancat, va augmentar la concentració de nitrats i no s'hi pot fer res. Bàsicament és el tema aquest de l'aigua. Hem d'agafar aigua del Ter, quan aquí tenim moltíssima aigua. Hi havia algun estudi que indicava que aquí a la comarca d'Osona hi havia molta més incidència de càncer estomacal, tot i que ara és això, com que l'aigua de xarxa ens ve del riu, que és més neta, aquesta problemàtica jo ara mateix no sé com està. També hi ha el tema d'olors de les granges, tot i que en general solen estar bastant allunyades dels nuclis urbans, i a part d'això, tota la problemàtica social relacionar amb els escorxadors, perquè bàsicament els escorxadors hi treballen amb immigrants en condicions que són vergonyoses, treballant 10-12 hores al dia en feines molt dures i sense cap tipus de seguretat que hi puguin continuar o res. Jo havia sentit un immigrant que em comentava que per entrar a treballar un escorxador havia de pagar diners a una persona. I que això avui en dia es fa molt estrany. Però que és un món que és bastant lleig. Les persones que surten beneficiades de la indústria del porc a la comarca d'Osona no sé ben bé els seus noms, però són quatre. Els que dominen també el món del pinso, que bàsicament tot el pinso està venint ara mateix de Sud-amèrica i consisteix en soja transgènica. I aquí a la comarca, tot i que diguin que el 52% del PIB ve només del porc, potser ens hauríem de qüestionar quin és el preu que estem pagant. Si realment aquest 52% és positiu o és negatiu per nosaltres. Això cada cop és més monopoli, el tema del porc. Ja no queden granges d'un pagès petit com abans, que tenia 80-100 porcs. Ara les granges tenen 1.000 porcs. La gent no està informada d'aquesta problemàtica. Tu quan vas a comprar carn al supermercat no et diuen que tots els purins que s'han generat s'han externalitzat. No, jo crec que no hi ha massa informació i fins i tot parlant amb gent de la comarca a vegades de purins i això veus que tampoc no sap massa el que són, i diuen, home, no, si és positiu que tinguem tants purins, perquè és un adob, i dius, no, és que en tenim massa, i no s'està venent, no se n'està traient cap benefici, s'està tirant al territori
i només estem embrutant l'aigua. Really? Pensant en el futur i veient que estem en zona vulnerable, que s'estan ampliant granges, doncs no pinta massa bé. Anirem, en lloc de solucionar el problema, sembla que anirem a pitjor i hem de veure què passarà amb la terra, amb els cultius, que ara sembla que van molt bé. Què ens passarà aquí uns anys, quan la concentració de metall sigui molt alta? El grup de defensa del Ter és una associació ecologista, independent econòmicament. Això li donem molta importància, perquè no hem de respondre davant de ningú. Podem fer el que vulguem sense haver de patir. Farem 25 anys el pròxim any i ara mateix hi ha uns 600 socis. Estem, tot i que va començar sobretot enfocat a l'aigua, ara mateix el GDT està en molts altres temes d'horts socials, del fracking, tot el que pugui amenaçar el territori. Nosaltres creiem que és possible un altre model, no només ramader, sinó de vida, que ja hem vist que aquest model de creixement il·limitat no funciona, s'ha demostrat que és un error, i nosaltres el que plantegem és tornar a una ramaderia acord amb l'agricultura. És a dir, que un pagès tingui el nombre de caps de bestiar amb els quals pot abonar els seus camps on cultiva el menjar pels seus animals. El que no té sentit és que aquí que ens arribi la soja de fora i tinguem l'excés de nitrats. Plantejam també repartir una mica els ports pel territori, perquè hi ha altres comarques on estan utilitzant fertilitzants nitrogenats, mentre aquí ens n'està sobrant. Això seria una opció, poder repartir la cabana porcina i no tenir-ho concentrat en poques comarques. Really? Els animals a les granges estan sobre una xapa metàl·lica, hi ha molta aglomeració d'animals, a vegades es mengen les cues, hi ha alguns problemes. A part d'això, estan molt, molt medicats, exageradament medicats, perquè aquí a Osona hi ha tants ports que no s'estan complint les distàncies que hauria d'haver entre granja i granja, i per por d'una altra pesta porcina, diuen que els estan medicant fins a 3 cops més del que els haurien de medicar, que realment són animals que no estan vivint bé. A part, també, ara fa poc, el 2010, va sortir un estudi que demostrava que hi ha antibiòtics a les aigües de la comarca, antibiòtics procedents de la ramaderia. Aquests animals no estan vivint bé, no són feliços. El tema de la privatització de l'aigua des del GDT ens va preocupar molt, perquè el fet que l'aigua sigui privada implica que l'únic que importa és el benefici econòmic, sense tenir en compte l'estat ecològic de Catalunya. Hi ha el riu Ter, que està patint un transvasament d'un 75%, i creiem, el fet és que serà així, que amb una gestió de l'aigua privada, aquesta captació que s'està fent de l'aigua del Ter no deixarà de fer-se, perquè és l'aigua més barata, tot i que s'ha construït la saladora i hi ha un pla de gestió de l'aigua amb el qual podríem tenir els cabals de manteniment als rius i aigües de qualitat, com que no, l'aigua més barata és l'Alt Ter, és la que estem utilitzant. Llavors, amb el tema de la privatització ens han marejat una mica, perquè quan es va posar a concurs Aigües Ter Llobregat es van presentar dues empreses o dos grups d'empreses, que eren Agbar i Acciona. Crèiem que seria Agbar qui es quedaria amb el pastís de l'aigua, però al final va ser Acciona que va guanyar el concurs. I el mateix dia, a Agbar, així sense haver-ho avisat ni res, li van regalar tota la gestió de la depuració d'aigües de l'àrea metropolitana i van acabar de repartir totalment el pastís de l'aigua en un dimarts que ja diem que és el dimarts negre de l'aigua. I ara mateix estem així, a veure, esperant ja les pujades del preu de l'aigua i això, i que la captació del Ter no pararà, i que ara el 2015 s'haurien de complir els cabals de manteniment que fixa la directiva europea, i això no passarà. Per tant, no, realment no veiem on
que anem a bon port amb una gestió privada de l'aigua. A l'àrea metropolitana, com està passant a molts nuclis urbans de tot el món, com que va augmentar la població, cada vegada hi ha més necessitat d'aigua. I llavors, com que hi ha una pressió hídrica, és necessari portar aigua d'un altre lloc o aconseguir aigua. Llavors, fins i tot s'han plantejat el tema del transvasament de l'Ebre, que com a GDT tampoc hi estem d'acord, ni del Segre, ni del Roine, que fins i tot s'han plantejat d'agafar aigua que a més està bastant contaminada i de França. Sí, fa uns anys, no sé ben bé l'any, va haver-hi un problema de contaminació d'aigua de boca al Baix Ter per nitrats. I llavors el GDT va fer una denúncia a Europa, però no sé quina multa va haver-hi. Però va ser el moment en el qual es va saber que no hi havia cap tipus de control. O sigui que el pla d'ejecció és molt bonic, però no s'estava fent cap control. Però com que aquí ara mateix l'aigua que està contaminada no l'estem bevent, és com una situació que ja se sap i la gent del territori ja ho té acceptat. Tu vas a parlar amb algú aquí a la comarca i dius, està contaminat, sí, està contaminat. Oi, doncs fem-hi alguna cosa, fa molts anys que estem en aquesta situació, però no s'està fent res. És ara que ens ho estem plantejant de dir, hem d'anar a denunciar aquest tema a Europa i sobretot denunciar el fet de que no hi ha control. Que no pot ser que ens donin aquest pla de dejecció i diguin, amb això ja està tot solucionat. No, perquè si no hi ha control, com s'ha fet amb la indústria s'ha aconseguit que hi hagi una preocupació pel medi ambient i que es facin tractaments. Doncs la indústria porcina és el mateix. No pot ser que es generi un residu que causi una problemàtica tan greu o una zona tan extensa de territori i no es faci res. Això ens estem plantejant de denunciar-ho ara. A nivell de xarxa de grups ecologistes, el grup de defensa del Ter ara forma part de la plataforma Aigua és Vida, que es va formar a Barcelona, i a part també hem estat en contacte amb entitats ecologistes de Girona per tot el tema de la privatització d'Aigües Ter Llobregat, com ara l'Observatori del Ter, els naturalistes i grups així. I volem fer més xarxa de tema, bàsicament, purins a les comarques que ara els està augmentant molt la cabana porcina, però això estem en camí. I també dèiem d'entrar en contacte amb altres associacions d'Europa, perquè això no és un problema que sigui només aquí. I potser podríem fer una denúncia a Europa tots plegats. I seria molt més efectiu que no pas, oh, mira, ja són els del GDT que ja es tornen a queixar. I si ho fem tots junts, tindrem més força. El tema dels escorxadors, com ja he dit abans, està generant molta problemàtica, sobretot a nivell social. Estan obligats, ells sí que fan tractament dels residus, però realment no té sentit que vinguin a matar tots els porcs aquí, i a més això, amb les condicions de treball que hi ha per la gent. Si passes per l'eix transversal, quedes impressionat de la quantitat de camions de porcs que passen amunt i avall, que venen vius i se'n van amb canal cap a altres bandes. El tema de fer una consulta popular no s'ha plantejat mai, tampoc ens ho van demanar fa uns anys quan la cabana porcina va començar a augmentar, però potser seria una bona opció per triar el nostre futur, si realment ens volem dedicar només al porc o volem que sigui una comarca plena i amb vida, que és el que no tindrem d'aquí uns anys. Clar, aquí a la comarca oposar-se al món per si és complicat. Jo m'hi he trobat moltes vegades que ho parles amb la gent i diuen, home, però i de què viuríem? Clar, des del GDT veiem que hi ha altres opcions. Tampoc no creiem que sigui fàcil. Ara estem ja molt enfocats només a aquest tipus d'indústria i als escorxadors, a les granges, hi ha moltíssima gent que hi treballa transportant.
però sí que creiem que hi ha altres opcions. Tenim un territori que el podem utilitzar per moltes altres coses, no només pel porc. Només, jo crec que l'argument, per mi l'argument més important és que estem destrossant el territori, que això ho podem fer durant uns pocs anys, fins que hi haurà un moment donat que ja no es podrà. Ja haurem arribat al límit i llavors sí que no sé què farem, és pan para hoy y hambre para mañana. Sí, aquí a Osona ara s'està plantejant d'obrir una planta de generació de biogàs a partir de purins, que és molt estrany que fins ara no en tinguéssim. És una cosa que et fa pensar una mica, perquè des del Pla de Gestió de l'Energia de Catalunya fa molts anys es va recomanar, i l'únic que tenim són unes plantes que assequen el purí cremant gas natural. I a veure com evoluciona tot. Jo vaig trucar a l'Ajuntament i van dir que en un principi això tira endavant. Llavors faran biogàs a partir de purins i residus càrnics, que tot dos se'n sobra. I aviam com va tot plegat. Davant la problemàtica que tenim i veient que el canvi de model és molt complicat i potser utòpic, doncs és millor que hi hagi una planta de generació de biogàs que no que aquests purins vagin a parar als camps. Però no creiem que sigui la solució. La solució és reduir la cabana porcina i fer-la cort amb el territori que tenim. Però ja sí que servirà per mitigar una mica el problema, però no és la solució. You're ready.